I el Consell de Formentera ha suspès el carnaval d'enguany per motius sanitaris. La festa, que estava prevista per al dia 26 de febrer, no es celebrarà a causa de la situació sanitària que aquest dilluns ha passat a nivell 4. Quan un territori es troba en nivell d'alerta sanitària 3 o superior, s'han d'establir controls de capacitat per a l'accés als actes que tinguin lloc en espais oberts o a l'aire lliure, associats a la celebració de festes populars. Un control que, en el cas de la celebració del Carnaval de Formentera, una festa de caràcter evidentment social i festiu, no es podria garantir. A més, seria difícil mantenir la distància de seguretat que es recomana.